Molt bona tarda. Iniciem la sessió inaugural del curs 2023-2024, presidida pel molt honorable Pere Aragonès, president del Govern de la Generalitat de Catalunya. Té la paraula la il·lustríssima senyora Teresa Cabré, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència. Molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, president Quim Torra, secretari del Govern de la Generalitat, rectors de les universitats i representants de les rectores i rectors d'altres universitats que no són presents, presidents de les Reials Acadèmies de Catalunya, presidents de seccions de les seccions i membres de l'Institut, presidents de les societats filials, autoritats que ens acompanyeu, senyores i senyors, amigues i amics. Avui fa aproximadament 2 anys que vos, molt honorable president de la Generalitat, vau inaugurar el curs de l'Institut d'Estudis Catalans, just quan l'actual equip de govern encetava el seu període de mandat. Recordo que en la primera visita protocolària que us vaig fer com a presidenta d'aquesta entitat, us vaig proposar que acceptéssiu d'inaugurar el curs i alhora us vaig demanar 3 coses. La primera, el reconeixement explícit del que l'Institut d'Estudis Catalans representava. La segona, la confiança en el programa que ens havíem proposat de complir i que s'encaminava a intensificar la modernització de la institució. I la tercera, un marge de temps adequat perquè es poguessin veure els resultats. No sé si ho recordeu. Alhora us vaig assegurar que el nostre compromís d'actuar sistemàticament, eficientment, responsablement i lleialment, sempre sobre la base de la transparència i el retiment de comptes. Les meves primeres paraules d'avui, doncs, un cop passats aquests 2 primers anys de mandat, han de ser d'agraïment. Agraïment sincer pel reconeixement, la confiança i el temps. Un agraïment que vol palesar que amb el vostre suport, l'Institut d'Estudis Catalans és, 2 anys després, una entitat que pensem que ha avançat en la línia que ens havíem proposat en el programa. Sense triomfalismes, però amb el reconeixement de les ajudes i el suport de tots els organismes a què ens hem adreçat, i principalment de la Generalitat de Catalunya, creiem que l'Institut avança en el propòsit d'esdevenir una institució de referència, tant en la governança i en el compliment del seu mandat fundacional, com en la qualitat de les tasques que té encomanades. I aquí deixeu-me fer un parèntesi per agrair també explícitament la confiança del Departament de Cultura i del Departament de Recerca i Universitats, que han respost sempre positivament a les demandes que els hem fet i han reaccionat favorablement quan hem topat amb algun obstacle. El dia 7 de juliol d'enguany, el reconeixement de l'Institut com a entitat acadèmica de referència va explicitar-se formalment en la substitució del Decret de Competència 184 de 2022 pel Decret 134 de 2023, que determina que l'Institut es relaciona amb el Govern a través del Departament de Presidència. Gràcies, doncs, president, i per extensió, gràcies també a la Secretaria de Govern, que ens ha donat suport sempre en aquest tema. A més de l'agraïment a la Generalitat de Catalunya, hem d'agrair també al Govern de les Illes Balears, presidit en aquells moments per Francina Armengol, actual presidenta de les Corts Espanyoles, la decisió de contribuir al sosteniment de l'Institut. Feia molts anys que el Govern Balear no sostenia l'Institut i el suport financer en l'elaboració del nou diccionari normatiu. També per aquest darrer concepte hem d'esmentar la contribució del Govern d'Andorra. No voldríem tampoc deixar d'esmentar les aportacions rebudes de les 4 diputacions catalanes en forma de subvencions a projectes i activitats, i especialment la de la Diputació de Barcelona i la de l'Ajuntament de Barcelona per la seva contribució econòmica a les obres del jardí Mercè Rodoreda, que inaugurarem a la primavera de 2024. I finalment, un breu esment a la Fundació La Caixa pel finançament del projecte IECOBERT, gràcies al qual els fons documentals de l'Institut estaran a disposició de tota la societat a finals de l'any 2024. Creiem honestament que l'Institut va avançant i que segurament aquest avenç recolza
en un pla d'actuació traçat prèviament, però també en la gestió col·legiada de l'equip de govern i els presidents de les 5 seccions. I en la cooperació positiva dels membres de l'Institut, dels membres de les societats filials i dels treballadors de tots els àmbits. El meu agraïment a tots vosaltres. L'IEC creiem que ha avançat en l'adequació dels principis fundacionals de l'any 1907 al context actual. El mandat de Prat de la Riba, que es projectava en 3 àmbits, la llengua, la recerca i l'assessorament dels poders públics, es va emetre en un moment històric determinat. L'escenari, però, de començaments del segle XX no és el d'ara. I, malgrat que en el text dels Estatuts hi romanen expressions inspirades encara en el temps de la seva creació, aquells 3 principis fundacionals que en definien i en defineixen l'essència encara són vàlids. Això sí, cal adequar-los a l'època actual perquè siguin operatius. Perdoneu. Jo diria que en aquests 2 primers anys de mandat s'ha fet aquesta reflexió sobre l'adequació del mandat fundacional als temps actuals. Deixeu-me que hi entri amb una mica més de detall. En l'àmbit de la llengua, el dictamen d'ampliació de les seccions de 1911 deia literalment la missió de la secció filològica o institut filològic, aleshores, serà estudiar científicament la nostra llengua, inventariar el seu lèxic, fer-ne el diccionari i fomentar el seu ús i imperi dins i fora de la nostra terra. I els estatuts actualment vigents de 2001 diuen que és finalitat de l'Institut tenir cura de la llengua, establir-ne la normativa i vetllar perquè el procés de normalització sigui coherent arreu del seu àmbit lingüístic. Doncs bé, la funció d'establir la normativa a la vista de la societat d'avui ha comportat, d'una banda, l'adopció d'una concepció diferent de la norma. La norma avui no s'interpreta en termes de correcció i incorrecció, sinó en termes d'adequació o selecció dels usos, sempre a partir d'un estàndard basat en l'ús real. I, d'altra banda, l'ampliació dels criteris que determinen quins fenòmens pertanyen a l'estàndard amb una visió més inclusiva de les varietats, sense deixar, però, la selecció acurada dels usos referencials, amb el propòsit de mantenir, per damunt de tot, una norma unitària, però eficient i prou representativa de tot el territori. En segon lloc, ha comportat també aquesta adequació una adaptació paral·lela a la de la normativa, també ha suposat el mandat sobre la recerca. Els estatuts de 2001, actualment vigents, es diu que, pel que fa a la recerca, l'Institut ha de contribuir a la planificació, coordinació i realització de la recerca en les diferents àrees de la ciència i tecnologia. Literalment, jo diria que hi hauríem d'afegir les humanitats i les ciències socials. Però això el dia que tornem a tocar el text dels estatuts. Atès que el sistema de recerca que s'ha anat desenvolupant des de la recuperació de les institucions d'autogovern ha donat lloc a una estructura de centres de recerca i de grups d'investigació a les universitats que malden per ser competitius internacionalment, l'IEC vol cenyir la seva recerca a l'àmbit que hem denominat catalanística, que en sentit ampli, més enllà de la seva definició original i originària d'estudis de llengua i cultura catalanes, engloba tots els estudis que tenen com a objecte qualsevol dels aspectes específics dels territoris de parla catalana o que contribueixen al desenvolupament o benestar d'aquests territoris. Amb aquesta excepció ampliada, es cobreixen totes les àrees del saber. Tingueu en compte que la 80ena de projectes que avui té l'Institut compleixen aquest requisit. Són projectes de catalanística. El tercer mandat fundacional, que es descriu als estatuts vigents, fa referència a la difusió de la recerca i a l'assessorament dels poders públics.
impulsar amb les activitats que li són pròpies el progrés i el desenvolupament generals de la societat i realitzar, quan s'escaigui, tasques d'assessorament dels poders públics i les institucions. Per complir aquest mandat, l'Institut du a terme un debat anual sobre un tema d'actualitat en el qual participen les 5 seccions de l'Institut i se'n publiquen els resultats en la col·lecció Informes de l'Institut. L'informe de l'any 2022 tracta sobre els usos socials de la llengua catalana, està a punt d'aparèixer, i el de 2023 tractarà sobre el patrimoni. En la línia de la difusió del coneixement i la cultura, l'Institut i les seves seccions i filials continuen oferint activitats obertes, organitzades de vegades en col·laboració amb altres acadèmies, universitats o mitjans de comunicació. Després, en la síntesi de la memòria del secretari general, podreu veure algunes en detall. El que voldria dir simplement, o remarcar, que durant el curs 2022-2023, l'Institut ha promogut al voltant de 350 activitats científiques de divulgació o de projecció, i això sense comptar les que s'han realitzat en les seves sales, és a dir, que no ha promogut directament l'Institut. La renovació dels recursos de difusió de les activitats de l'Institut, hem renovat el butlletí, que ara es denomina la veu de l'IEC, l'agenda i la pàgina web, així com l'increment de l'activitat del servei de comunicació, han jugat un paper fonamental en la propagació de les propostes d'un organisme cada cop més visible i respectat, però encara no prou conegut socialment. Aquest és el balanç qualitatiu de la tasca feta, però no acabaria adequadament aquest discurs d'obertura si no dediqués uns minuts a algunes de les actuacions que marcaran el curs 2023-2024, durant el qual continuarem treballant amb l'horitzó de fer esdevenir l'Institut més visible, eficient, representatiu i estable. Almenys és el nostre desig. En l'àmbit de la llengua normativa i a través de la secció filològica, ens dedicarem intensivament a l'elaboració del nou diccionari normatiu, en col·laboració amb altres territoris de llengua catalana, un projecte ambiciós que es proposa reforçar la unitat de la llengua i que just acaba d'iniciar-se aquest mes de setembre. En l'àmbit de la recerca, continuarem enfortint la investigació a través de la Secretaria Científica, amb la vista posada en projectes rellevants, sense oblidar la recerca individual que duen a terme els membres de les seccions i de les societats filials. Incrementarem també la sol·licitud de projectes a diferents institucions públiques i entitats privades. Volem que en el futur l'Institut d'Estudis Catalans esdevingui un centre amb projectes de rellevància en catalanística i que funcioni canònicament i transparentment. Encara en l'àmbit de la recerca, confiem també que continuarem gestionant el gran projecte del biogenoma, iniciat i impulsat per la Societat Catalana de Biologia i pel qual ha apostat la Direcció General de Recerca de la Generalitat. Pel que fa a la difusió de la informació, acabarem, com ja hem dit, el gran projecte IEC obert, que permetrà accedir amb un sol clic al fons documental històric i actual, escrit, oral i videogràfic. Ja no caldrà venir a l'arxiu. Es podrà fer des de casa, però si el gust és venir a l'arxiu, ja sap el president Torres que per nosaltres també és un gust de rebre'l. En relació amb els pressupostos, encetarem un pla de captació de recursos que esperem que ens permeti incrementar el finançament de l'Institut més enllà del que rebem de les institucions públiques catalanes. I creiem que serà el moment de pensar en un contracte programa amb la Generalitat que ens doni estabilitat i alhora ens comprometi més estretament. I finalment, en l'àmbit de la cooperació institucional, participarem en la commemoració del mil·lenari de Montserrat, formant part del seu Consell Assessor. Continuarem compromesos amb el Pacte Nacional per la Llengua, treballarem amb accions específiques en l'enfortiment de la llengua catalana a través del pla liderat pel Departament de Recerca i Universitats i intensificarem la relació de l'Institut d'Estudis Catalans amb la xarxa Vives d'Universitats a través d'una segona trobada de rectors i de la col·laboració en accions de divulgació i difusió del coneixement científic a tot el territori catalanoparlant. Així mateix participarem en la Bienal de Pensament,
organitzada per l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Barcelona, com vam fer ja a la Bienal de Ciència celebrada el passat mes de febrer. Honorable president, autoritats, companyes i companys, senyores i senyors, que aquest acte formal d'inauguració de curs sigui motiu perquè amb la vostra confiança l'Institut continuï treballant amb fermesa i lideratge i també amb eficiència i rigor en la consecució d'un país, o millor dit, d'uns països, identificats per la llengua i la cultura al marge de les traves que van sortint. La situació actualment adversa que s'ha creat en diferents territoris de la nostra llengua i cultura comunes no desviarà la fermesa i el compromís de l'Institut en la defensa de la llengua i la seva unitat, sinó que, ben al contrari, en reforçarà el compromís. Moltes gràcies. Moltes gràcies, presidenta. A continuació, el grup NOC ens faran una de les seves interpretacions en directe, però abans deixeu-me que us els presenti. NOC està format per Sebastià Verdolet, Miguel Gómez, Jaume Iats i Martí Brutau. Com veieu, són quatre veus d'homes, amb cants de la tradició oral catalana amb un repertori molt variat, des de cants religiosos a cançons de taverna, sempre amb un to divertit i, si em permeteu, una mica picant. A partir de les recerques etnomusicològiques de Jaume Ayats, posen en pràctica l'activitat de cantar a veus, sense cap instrument, una manera molt consolidada en tota la Mediterrània nord-occidental. Els components de NOC coneixen i combinen les diferents possibilitats tradicionals dels països de parla catalana, com ara mateix podran comprovar. El grup NOC ens farà tot seguit una interpretació de la cançó del poble valencià de Petrés. El tema es titula Salve de l'aigua, quan vulgueu. Sí, cal dir que la salve de l'aigua és el que cantaven els pagesos per demanar la pluja. No cal exposar al govern la importància de la pluja. Només us he de dir que fa efecte generalment 48 hores després de ser cantada. Per tant, el dijous al vespre agafeu el paraigües, i això. I després, si és que ho veieu efectiu, no sé, podem discutir una col·laboració, veure si fent una gira de concerts potser aconseguim solucionar algun dels problemes del país, que n'hi ha molts per solucionar. La salve de l'àvia. O verger sagrada, consolemos la nau nostra i a llempia que regue als que estan malalts i ajuda els pobres en el seu treball. Excelsa patrona dels sempre plena està.
Moltes gràcies. Tot seguit, el secretari general de l'Institut, l'il·lustríssim senyor Àngel Massaguer, farà la presentació del resum de la memòria del curs 2022-2023. Moltes gràcies, president de la Generalitat, presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, autoritats, benvolgudes i benvolguts membres, senyores i senyors. Durant aquest segon any de mandat, l'equip de govern de l'IEC ha continuat treballant en els objectius marcats en el seu programa electoral. El volum de la síntesi que us hem lliurat és un resum de l'activitat de l'IEC del curs passat, és a dir, de l'1 de setembre del 2022 al 31 d'agost d'enguany. Aquí es mostra l'estructura de l'IEC en les 5 seccions que el constitueixen, on estan escrits els membres. També he indicat el nombre de membres, numeraris, emèrits i corresponents de cadascuna de les seccions, així com el balanç final, la suma final de tots ells. En acabar el curs, el ple de l'IEC estava constituït per 304 membres, 126 numeraris, 150 mèrits i 28 presidents de les societats filials. D'aquest total de membres, 241 són homes i 63 dones. Un desequilibri evident. A fi de superar aquests desequilibris, l'Institut fomenta entre els seus membres i col·laboradors, ja de fa uns anys, la sensibilització sobre la necessària igualtat de gènere. Entre altres actuacions, pel que fa a les incorporacions de nous membres, sempre es promou la paritat de gènere. Durant el curs es van nomenar 15 nous membres numeraris. De la secció històrico-arqueològica tenim Maria Carme Velarte i Franco, Josep Capferro i Pla, Vicent Josep Escartí Soriano, Francisco Jimeno Blay i Carles Santacana Torres. De la secció de Ciències Biològiques, Josefina Castro Fornieles i Cristina Pujadas Corpi. De la secció de Ciència i Tecnologia, Rosa Maria Badia i Sala, Carles Cosacoberta Vergés, Xavier Roquer Rodríguez i Xavier Sánchez Vila. I de la secció filològica tenim a Lluís Pairató Jiménez, Maite Saló Ripoll i Nacho Sorolla Vidal. Finalment, de la secció de Filosofia i Ciències Socials ha entrat la Mireia Grau Creus, que més serà qui pronunciarà el seu discurs tot seguit. També es van nomenar nous membres corresponents. Per una banda, Carme Barceló, escrita a la secció històrico-arqueològica, Salvador Pané i Vidal, escrita a la secció de Ciència i Tecnologia, i Marina Secchi, escrita a la secció de Filosofia i Ciències Socials. L'Institut, penosament, ha hagut de lamentar el traspàs d'algun dels seus membres. Per una banda, d'en Joan Sant Martí Grego, membre numerari de la secció històrico-arqueològica, en Joan Girbau i Badó, membre mèrit de la secció de Ciència i Tecnologia, Xavier Robert de Ventós, membre mèrit de la secció de Filosofia i Ciències Socials, Ricard Torrents i Bertrana, membre mèrit de la secció de Filosofia i Ciències Socials, Christer Laurent, membre corresponent de la secció de Filosofia i Ciències Socials, Amler Moss, també membre corresponent de la mateixa secció, Olimpo Musso, membre corresponent de la secció històrico-arqueològica, i Núria Dalmasa d'Ibalanyà, membre supernumerària de la secció històrico-arqueològica. Pel que fa a les societats filials, són un total de 28. Aquesta diapositiva il·lustra el nombre total, amb colors
a les seccions a les quals pertanyen, cadascuna d'elles, i la dimensió del cercle ve a indicar més o menys el nombre de socis de cada una d'aquestes societats filials. En qualsevol cas, el que sí val la pena remarcar, que el total de socis de les nostres societats filials a 31 d'agost de 2023 és de 9.478. A fi d'estendre el seu àmbit d'actuació a tots els territoris de llengua i cultura catalanes, l'IEC té seus i delegacions a Alacant, València, Castelló de la Plana, Palma, Lleida, Perpinyà i l'Alguer. I durant el curs, totes elles van continuar la seva activitat normal. Així mateix, cal indicar la presència de l'IEC, la presència internacional, a través de la participació, evidentment, amb la Unió Acadèmica Internacional, participació que ja té molts anys de tradició a la nostra institució, però també a altres, amb unió d'acadèmies com l'ALEAL, de les Acadèmies Europees, o a la xarxa que se'n diu TEIN, el Transfrontier Euro Institute. I també voldria destacar que algunes de les nostres societats filials tenen representació a les seves equivalents europees, equivalents a l'especialitat, com a catalans. I això crec que val la pena destacar-ho. Pel que fa a les activitats acadèmiques i institucionals més rellevants, cal destacar el pati de la Casa de Convalescència va ser l'escenari de la commemoració de l'11 de setembre, en què Alícia Casals, presidenta de la secció de Ciència i Tecnologia, va pronunciar el discurs commemoratiu. El 26 d'octubre, la Sala Prat de la Riba va acollir la sessió inaugural del curs, presidida per Teresa Cabré, presidenta de l'IEC, i Francina Armengol, aleshores presidenta del Govern de les Illes Balears. La lliçó inaugural va ser impartida per la membre de la secció filològica Mar Massaner. El 21 d'abril es van lliurar a la Sala Prat de la Riba els Premis Sant Jordi corresponents al 92 cartell de premis i de borses d'estudi de l'Institut. Durant la cerimònia es van entregar una setantena de reconeixements, entre els quals el Premi Prat de la Riba, atorgat a l'arquitecte Carme Pinós. El mateix dia es va fer pública la convocatòria dels Premis Sant Jordi 2024, que comprèn una seixantena de premis i borses. Enguany, fa un segle que Albert Einstein va visitar Barcelona. Durant aquells dies va impartir un curs de 3 lliçons a la seu de l'IEC, aleshores situada al Palau de la Generalitat, i va establir lligams estrets amb la comunitat, amb la nostra comunitat científica de l'època. L'IEC ha volgut commemorar el centenari d'aquella visita en diverses activitats, entre les quals hi ha la inauguració de l'exposició 100 anys d'Einstein a Catalunya, comissariada per Antoni Roca Rossell, vicepresident de la secció de Ciència i Tecnologia, que es va instal·lar al claustre de la Casa de Convalescència durant un parell de mesos i que ara torna a estar instal·lada per facilitar la visita de grups d'estudiants de secundària a la nostra casa, a la nostra institució. La recreació al pati de la nostra seu, com il·lustren aquestes dues fotografies, del sopar que l'enginyer i físic Rafael Campalans va oferir a Einstein durant la seva estada a Catalunya i que incluïa referències a les seves teories i a les d'altres físics rellevants de l'època. I esmentar també que els dos primers concerts de l'onzena edició del cicle musical Claustre de l'IEC, celebrada just ara a l'estiu, també van commemorar aquesta visita d'Albert Einstein. Respecte a l'IEC digital, l'IEC ha continuat impulsant i promovent els continguts científics i culturals en el món digital. Les principals actuacions del curs van ser les següents. El 28 d'octubre,
es va estrenar el podcast Pioneres del Coneixement, les dones de l'IEC, iniciativa que respon a la voluntat de l'equip de govern i de la Comissió d'Igualtat de l'Institut d'incorporar la perspectiva de gènere en les accions de l'IEC. El podcast vol fer visible i reconèixer les aportacions científiques i culturals de les membres de l'Institut, qui s'assenyala els 18 fets a l'any 22 i els 12 que hi ha per ara de l'any 23 d'aquests podcasts. Així mateix, ja ho ha esmentat també la presidenta, l'Institut, gràcies al finançament de la Fundació La Caixa, ha posat a l'abast de la ciutadania el repositori digital IEC Obert. Es tracta d'una plataforma que ofereix el coneixement que l'Institut ha elaborat des de la seva fundació el 1907 i tot el que va generant dia a dia. L'IEC Obert presenta una gran varietat de continguts del valor per investigar i difondre la història, la cultura i les ciències catalanes. Exemples, o bé fons audiovisuals, monografies, fons personals d'identitats, l'arxiu històric, recursos lingüístics, publicacions i molt més. Aquests són uns exemples. D'altra banda, s'ha definit el nou web institucional, que ara presenta una imatge i uns continguts renovats. Al llarg del curs, l'IEC va establir 39 convenis de col·laboració amb entitats públiques i privades. D'altra banda, un dels objectius del curs era la col·laboració de l'IEC amb les universitats de la xarxa Vives. I això es va materialitzar en una reunió a la nostra seu en què es va analitzar la situació de la llengua catalana en la recerca i es va posar en comú la preocupació per la regressió de l'ús del català en general i més específicament en l'àmbit científic. Es va plantejar la necessitat de reivindicar el català com a llengua en plena capacitat per fer i divulgar ciència. I entre altres mesures es va proposar fomentar els plans d'acollida en els grups científics i replantejar alguns criteris d'avaluació i acreditació de professors, investigadors, activitats i publicacions de manera que valorin i potenciïn l'ús de la nostra llengua. També voldria destacar l'enfortiment dels vincles i la col·laboració de la Generalitat de Catalunya amb l'IEC, al qual també s'hi ha referit breument la presidenta. Atès el caràcter transversal de les actuacions i de les tasques d'assessorament que l'Institut desenvolupa al govern de la Generalitat, l'executiu català va modificar el decret que determina la seva relació amb l'Institut. Si fins aleshores el govern es relacionava amb l'IEC mitjançant el Departament de Justícia, Drets i Memòria, a partir d'aquest canvi la relació s'estableix a través del Departament de la Presidència. Això suposa un enfortiment de les relacions entre ambdues institucions i evidencia el paper cabdal de l'IEC en la societat catalana, no només en termes de llengua, sinó com a ens de referència en temes científics vinculats al país. Pel que fa a la recerca, al llarg del curs, les 5 seccions van treballar amb un total de 87 programes de recerca i aquest gràfic mostra en diferents colors el nombre de programes de cadascuna de les 5 seccions. I és per mitjà de les publicacions, tant impreses com digitals, que l'Institut difon la recerca i l'activitat científica que s'hi du a terme en forma de conferències, jornades, seminaris, simposis, congressos, etc. L'any 2022 es va tancar amb un total de 120 títols editats entre revistes i monografies. Esmentar entre les publicacions les que tenen qualificació A en aquest índex, el Carcus Plus del 2018, la d'Estudis Romànics, Catalan Historical Review, la de Llengua i Literatura i la de Sociolingüística, la TSC. Un cop resumit el curs 2022-2023, només em queda transmetre l'agraïment de l'equip de govern
a totes les persones que integren l'Institut per la seva col·laboració i cooperació, especialment als membres i a la plantilla d'excel·lents professionals que tenim. Moltes gràcies. I ara tornem a posar una mica de música, de tradició i d'història. A continuació, el grup NOC farà la interpretació de la cançó d'origen balear, El cant de la Sibil·la, amb la tornada del renaixement de la col·legiata de Gandia. Quan vulgueu. Bonjour, Judy.
I després d'aquesta magnífica interpretació del cant de la Sibil·la, arriba la conferència acadèmica. Enguany la il·lustríssima senyora Mireia Grau, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i adscrita a la secció de Filosofia i Ciències Socials, pronunciarà la conferència inaugural del curs que porta per títol «Del federalisme i la descentralització, els reptes per conceptualitzar-los i de la llunyana relació amb Plutó», quan vulguis. Bon vespre, molt honorable president de la Generalitat, president Torra, secretari de Govern, presidenta i secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, companys i companyes. Tot just fa un any que vaig començar a formar part d'aquesta institució i vet aquí que avui tinc l'honor i el repte d'inaugurar el curs acadèmic 2023-2024 parlant d'un tema que fa gairebé 20 anys que tracto des de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern de la Generalitat de Catalunya, l'anàlisi de què s'entén i percep per federalisme i descentralització. I començaré tot embrancant-me en una història que té molt poc a veure amb el meu camp d'especialització. Entre 1930 i 2006, els llibres de text d'arreu del món contenien una imatge del sistema solar amb els nou planetes que el formaven: Mercuri, Venus, la Terra, Mart, Júpiter, Saturn, Urà, Neptú i Plutó. L'any 2006, però, un d'aquests nou planetes va deixar de ser-ho quan la Unió Astronòmica Internacional va fixar que per qualificar un objecte astronòmic de planeta calia complir tres criteris essencials. Primer, tenir una òrbita al voltant d'una estrella. Segon, tenir una massa suficient com perquè la gravetat li donés una forma arrodonida. I ser, tercer, l'objecte predominant de l'òrbita. Dels nou planetes del llistat, vuit compleixen tots tres criteris. Només un, l'últim en ser identificat i afegit a la llista l'any 1930, Plutó, quedava curt. Si bé compleix els dos primers, en canvi no compleix el tercer. No és l'objecte astronòmic dominant en l'òrbita que té al voltant del Sol. Per tant, a partir de l'aplicació d'aquests criteris, Plutó va deixar de ser considerat un planeta per passar a ser una nova categoria, la categoria de planeta nan, i el sistema solar va passar a estar constituït per vuit planetes. La història de la classificació i reclassificació de Plutó em serveix per introduir i exemplificar tres aspectes fonamentals que desenvoluparé en aquest discurs. En primer lloc, la categorització de Plutó com a planeta i com a planeta d'an a partir del 2006 mostra clarament que la classificació dels fenòmens que volem estudiar està completament lligada a la determinació i tria de les característiques que entenem que defineixen l'essència dels fenòmens. Pot semblar una qüestió molt òbvia, però com hem vist, l'establiment d'aquestes característiques va comportar canvis en la classificació dels cossos astronòmics. En segon lloc, i totalment lligat a aquest primer punt, la història de Plutó també assenyala la importància del consens expert a l'hora d'establir definicions i avalar-ne els canvis. Tot i que la premsa va cobrir amb cert rebombori la notícia científica i que es van generar algunes anècdotes al voltant de gent que opinava que la decisió de la Unió Astronòmica Internacional degradava un planeta estimat, la nova definició de planeta i la caiguda en desgràcia de Plutó no va, òbviament, anar més enllà de l'opinió pública, ni tampoc no es van derivar ni definicions ni classificacions rivals. En tercer lloc, i no obstant això, el fet que una decisió científica que va canviar els integrants de la llista tradicional de planetes donés peu a notícies de premsa, obrís els telenotícies arreu, generés opinions entre persones no expertes i plantegés debats populars sobre planetes de primera i de segona, el que sí assenyala és que la conceptualització dels fenòmens té clares conseqüències en com percebem i interpretem la realitat més enllà de les definicions científiques. Jo sóc politòloga i en aquesta lliçó no parlaré d'objectes astronòmics, però sí que traslladaré l'exemple i consideracions sobre el cas de Plutó a un tema controvertit de la meva disciplina. Què s'entén per federalisme i què per descentralització política? La resposta a aquesta pregunta no és fàcil de contestar. Malgrat que en l'àmbit de les ciències socials l'ús dels conceptes de centralització o federalisme és comú i universal, el cert és que els referents empírics d'aquests conceptes no només són molt variats, sinó que sobretot hi ha molt poca consciència d'aquesta varietat referencial. La varietat existent genera confusió i debat.
Així, un mateix cas pot aparèixer, segons els estudis, en una categoria o una altra i amb companys de classificació variats. Ben al contrari del canvi de categoria de Plutó, que un país entri en una o una altra categoria no només pot arribar a obrir informatius, sinó que pot arribar a generar polèmiques polítiques d'envergadura que poden saltar a l'agenda social, política i governamental i tenir efectes en l'estructura institucional d'un sistema polític en un moment o un altre. En essència, la història al voltant de què s'ha entès i què s'entén per federalisme i descentralització és més aviat el negatiu de la història de què s'entén per un planeta. I això és així perquè, en primer lloc, no hi ha un concepte ni uns atributs consensuats des de la ciència política, perquè la varietat referencial comporta que hi hagi més d'una classificació possible i perquè tota conceptualització acadèmica de la descentralització i del federalisme està intensament carregada de percepcions, valors i projectes polítics per molt que es vulgui negar. Així, tot i les immenses diferències entre conceptualitzar un objecte astronòmic i un entramat institucional, la referència a l'astronomia em permet exemplificar amb més claredat la gran complexitat, els reptes i riscos metodològics i pràctics que es deriven de la recerca en ciències socials i que tot seguit passaré a tractar a partir de la següent estructura. En primer lloc, exposaré de què parlem quan parlem acadèmicament de federalisme i de sistemes federals. En segon lloc, parlaré del concepte de la descentralització i la seva relació amb el federalisme. En tercer lloc i final, els aspectes destacats dels dos punts anteriors els aplicaré per caracteritzar el cas de l'Estat espanyol. Federalisme. En el marc de la ciència política, el concepte de federalisme té una història de llarg recorregut vinculada a la teoria política, a perspectives normatives i s'ha lligat, sobretot, al voltant de la idea de pacte polític, foedus en llatí. Des d'un marc de pensament polític modern, el federalisme és un fi polític en si mateix, un projecte de sistema de govern i de societat política que s'articula a partir d'un pacte fundacional entre diverses unitats polítiques. Aquest pacte comporta un sistema de govern fonamentat en una matriu de poder amb diversos centres i dotada d'un sistema de garanties, pesos i contrapesos, que han de garantir que cap centre predomini sobre la resta, de manera que s'asseguri la cohesió per una banda i la diversitat per una altra. Els exemples empírics més significatius de l'aplicació del federalisme com a fi en si mateix són els casos de Suïssa i els Estats Units d'Amèrica, sobretot aquest darrer, perquè precisament en els debats en el marc de la Convenció de Filadèlfia de 1787 per reformar la Constitució mostren la profunda càrrega de projecte polític finalista transformador que els anomenats federalistes defensaven. Més endavant, ja entrat en el segle XX, l'anàlisi del federalisme de la mà, sobretot, de Daniel Elazar planteja una de les definicions més conegudes i consensuades, i també de les més àmplies, de què s'entén per federalisme. Elazar ho vincula a l'existència de dues dimensions totalment entrellaçades. El federalisme com a suma d'autogovern més govern compartit, entenent autogovern com la capacitat de les diferents entitats governamentals, tant el govern federal com el govern de les unitats, de prendre decisions en els seus àmbits d'actuació, i entenent govern compartit com la integració institucional de l'autogovern de les unitats en els àmbits institucionals federals. Òbviament, hi ha altres definicions de federalisme, algunes més restrictives que altres, però des del meu punt de vista, les diverses definicions assenyalen implícitament o explícitament un aspecte essencial. El fet que el federalisme, en tant que fi en si mateix, comporta un bastiment institucional adreçat a configurar i gestionar la tensió entre el principi de cohesió, que implica el govern compartit, i el principi de la diversitat que es deriva de l'existència d'autogovern. Així, una de les característiques a priori essencials que permeten detectar el federalisme és l'existència d'institucions formalitzades que configuren aquests dos principis i també dels mecanismes que han d'equilibrar la tensió entre tots dos. Però de quines institucions parlem? Les institucions més comunament citades són les que estableixen la distribució del poder entre els diferents nivells de govern, però també, i jo diria sobretot, les garanties sobre els que reposen. Per exemple, si aquesta distribució del poder es configura constitucionalment o legislativament, o si la capacitat de modificar-la requereix unanimitat, majories reforçades o majories simples.
Altres institucions són les que defineixen el tipus de distribució competencial, les que perfilen els tipus de competències. I una altra de les institucions comunament més mencionades són les cambres parlamentàries territorials i lligada a la funció d'aquestes cambres també dels mecanismes intergovernamentals de presa de decisió i de les vies que tenen les unitats a l'hora d'integrar la seva veu en la presa de decisions federal, sigui al si de les cambres territorials com en altres institucions a priori de govern compartit, per exemple, si tenen veu i vot o només veu, si tenen dret de veto, si existeixen mecanismes com ara quotes de representació de les unitats en els àmbits federals. De tota manera, l'ampli consens en assenyalar aquestes característiques institucionals com essencials del federalisme presenta, com a mínim, dos problemes. En primer lloc, la mera referència a institucions formals no permet abastar la complexitat del fenomen perquè senzillament no permet copsar l'impacte real que tenen aquestes institucions, és a dir, l'assoliment d'uns efectes esperats. En segon lloc, la tria i combinació d'institucions essencials per definir el federalisme acaba generant categories en les que la majoria de casos no compleixen tots els criteris i queden en un entremig. Començaré per explicar què vull dir amb l'assoliment dels efectes esperats, amb l'exemple d'una de les institucions més assenyalades com a característica del federalisme, l'existència d'una cambra federal de representació territorial. Malgrat que aquesta característica sembla essencial, de fet, en la majoria de sistemes polítics denominats federals, les cambres territorials no actuen gairebé mai com a mecanismes de govern compartit, sinó com a segona cambra clàssica i, per tant, com a mecanisme de pesos i contrapesos, no pas gaire diferent d'una segona cambra en un sistema unitari. I, de la mateixa manera que en els estats unitaris, algunes d'aquestes cambres tenen un paper simètric respecte a l'altra cambra i d'altres, la majoria, tenen un paper totalment subordinat i secundari que les allunyen de qualsevol paper decisiu. Així, si entenem que les cambres territorials han de ser una característica essencial del federalisme, perquè s'entén que han d'articular el principi de govern compartit, ens trobarem que pel que fa als impactes, als efectes, només hi ha un cas en el món que s'assoleixi amb èxit aquesta definició i funció, el Bundesrat alemany. I, en conseqüència, la tria d'aquesta característica com a essencial ens durà a determinar que l'únic estat federal en el món és Alemanya. En canvi, si la tria de la característica és la mera existència d'una denominada cambra territorial, en el sac del federalisme hi entrarà una allau de casos. Queda clar, entre poc i massa, és a dir, cal perfilar més. Si a més mirem el tema de l'assoliment dels efectes esperats al llarg del temps, està clar que la mera referència a l'existència de les institucions no permet copsar els canvis i les diferències que poden produir de facto en els objectius del federalisme. Mentre que el bastiment institucional pot romandre inalterable al llarg dels segles, la percepció social i política de quin han de ser els àmbits en què es tolera i promou la cohesió per una banda i la diversitat per l'altra varien, canvien inexorablement al llarg del temps i també varien entre països en un mateix moment. Els canvis en els governs, en els sistemes de partits, en les percepcions sobre què és i què no és una atribució pública, en el context econòmic, en les relacions internacionals, en els debats socials, tot plegat tindrà un impacte en la percepció de quin ha de ser l'equilibri adequat i legítim d'aquesta tensió i, en conseqüència, pot comportar canvis en el funcionament de les institucions i en l'assoliment dels objectius primigenis. Un exemple de l'alteració de consensos socials i polítics queda ben retratat en la inesperada polèmica que la gestió post-Covid va generar a Alemanya en relació amb la diversitat de calendaris escolars entre els Länder. La polèmica no es va generar perquè de sobte els Länder decidissin cadascun calendaris escolars diferents, és que ja ho feien des de sempre, sinó perquè la percepció sobre el tema va canviar quan l'atenció es va centrar en els inconvenients que podia generar en la mobilitat familiar. Per tant, l'adequació i legitimitat de la diversitat en aquest aspecte, fins aleshores estable, va passar a ser qüestionat. Una altra font de qüestionament es troba en l'aparició de nous temes de l'agenda pública sobre els que, òbviament, no hi havia hagut cap consens previ. Un exemple, gener de 2023,
El Parlament britànic bloqueja la normativa aprovada pel Parlament d'Escòcia sobre la regulació de la identitat de gènere, al·legant invasió competencial. L'activació inaudita d'aquest mecanisme de bloqueig excepcional va generar una forta polèmica a Escòcia. Des de la nostra perspectiva, aquest debat no té res d'excepcional, no? És el pa de cada dia. Però en el cas britànic no és així. El bloqueig s'ha interpretat per part del govern d'Escòcia com un trencament de les regles del joc competencials, com un trencament de consensos respecte del marge de potencial diversitat que permet el sistema. I això per què? Perquè el tipus de distribució competencial establert entre el govern d'Escòcia i el Parlament britànic permet que la legislació escocesa en aquelles matèries que li són atribuïdes pugui comportar enormes diferències amb la legislació britànica que aplica a la resta dels territoris. Aquests exemples poden semblar de poca rellevància perquè no van sobre aspectes de gran volada que posin directament en qüestió els fonaments del sistema. No obstant això, però el que mostren és que els consensos amplis o estrets sobre en quines matèries s'entén que ha d'haver-hi cohesió i en quines, i en quina intensitat, i en quines altres pot haver-hi diversitat i també en quina intensitat, varien al llarg del temps, tant pel que fa a matèries d'ampli aspecte institucional com pel que fa a qüestions concretes. Els canvis en les percepcions i consensos polítics tenen impactes en el funcionament institucional i polítics i són absolutament imperceptibles si només es pren com a característica essencial del federalisme la pura existència de les institucions. Pel que fa al segon problema de definir el federalisme a partir d'un determinat paquet de criteris institucionals en el camp de la ciència política, ben al contrari del que passa en l'astronomia, és que no hi ha cap autoritat reconeguda, ni tampoc mai no n'hi haurà. Cap autoritat que determini per consens científic expert el paquet de característiques institucionals necessàries i suficients que defineixin un sistema com a federal. Aquesta diversitat classificatòria en si mateixa no és un problema, sempre i quan se'n sigui conscient i s'entengui el perquè de les diferents classificacions. En conseqüència, si bé algunes característiques formals poden semblar indispensables des d'algunes perspectives, des d'altres no ho són, o en són unes quantes més. Aquesta varietat, tant respecte a quines i quantes característiques entren dins el paquet, té conseqüències clares en la categorització i classificació dels estats. El que acaba passant és que existeix una miríada de classificacions del federalisme que manifesta que la complicació no és tant definir si un sistema és federal o no, com si un sistema és plenament federal. La manca de compliment d'alguna de les característiques que es puguin establir com a necessàries situa els sistemes polítics en altres categories, sovint enteses com categories semi, sense que hi hagi una única classificació ni de la completesa federal ni de la parcialitat, perquè, com ja he reiterat, no hi ha un únic i consensuat paquet de característiques essencials. El problema ja no és tant determinar què és un sistema federal i què no ho és, sinó, sobretot, determinar la resta de categories, independentment de la perspectiva que es prengui. I aquí arriba una altra qüestió de pes. Com podem determinar el grau o nivell en relació a la plenitud o completesa federal dels estats? Quan federal és un estat? Quin camí, si és que n'hi ha algun, ha de seguir un estat per assolir la completesa? Aquestes qüestions que centren el debat en la definició de les categories intermèdies, incompletes, quasi, semi o en procés del federalisme són, sens dubte, els eixos d'un debat que caracteritza de ple el cas de l'estat espanyol. La caracterització de l'estat espanyol per part de l'acadèmia i la política ha passat i passa per gairebé tots els adjectius i estadis possibles. Un estat federal imperfet, federalisme incomplet, un estat federal en tot llevat del nom, un estat semifederal, l'estat més descentralitzat del món, un estat unitari, l'estat compost més descentralitzat del món. I així continuem. De fet, la múltiple i de vegades contradictòria caracterització de l'estat espanyol sempre entra en joc i de forma ben protagonista l'altre concepte del qual he dit que parlaria i ara parlaré, la descentralització. Així, mentre que el concepte de federalisme té una llarga tradició en la història del pensament polític, el concepte de descentralització és força més modern i gira, al meu entendre, al voltant de tres idees centrals. Primera idea,
La descentralització comporta la transferència de poder o de gestió des d'un punt central a altres unitats distribuïdes en el territori. No parlem de pacte entre iguals, parlem més aviat de transferència vertical, de dalt a baix. Segona idea, la descentralització s'entén com un instrument que s'implementa per donar resposta i per assolir objectius polítics determinats, que si bé poden estar associats a un projecte federal, no tenen per què necessàriament estar-hi. Podem parlar perfectament de descentralització en estats unitaris, com és el cas de França, en relació al sistema de regions i departaments, sense que res ens indueixi a pensar que és un primer pas cap a la federalització de França. Per tant, si la descentralització és un instrument, a quin fi respon? No n'hi ha un, sinó que n'hi ha diversos, de vegades entrellaçats. Es descentralitza com a instrument per implementar la subsidiarietat, per potenciar el retiment de comptes polítics i fiscals, per enfortir la transparència de la gestió pública, per millorar la qualitat democràtica de l'acció pública, per augmentar la eficiència i l'eficàcia administrativa i també, clarament, es descentralitza per adreçar la gestió de conflictes polítics relacionats amb l'acomodació política de minories o l'apaivagament de tensions polítiques centrífugues. És en aquest sentit que el concepte de descentralització es pot aplicar i de fet s'aplica a moltes dimensions, sovint mesclades, perquè tenen a veure les unes amb les altres, però en les que es prioritzen unes per sobre de les altres en funció de la perspectiva analítica i d'allò que es vulgui explicar. Tercera idea, la descentralització implica una perspectiva de gradació, és a dir, s'entén la descentralització com a concepte situat en un continu i, per tant, es pot parlar de casos de molta descentralització i de casos de poca descentralització. Aquesta perspectiva de gradació condueix directament a establir maneres de mesurar-la, per mesurar si n'hi ha molta, poca, suficient o què. Des de la ciència política i també des de l'economia s'han pensat diverses maneres de mesurar la descentralització a partir de la quantificació més o menys sofisticada de diversos indicadors. De nou, ens trobem amb una àmplia varietat de mesures i, per tant, de resultats, perquè els criteris que es trien difereixen en funció d'allò que es vol analitzar. Només cal fer una ràpida cerca a Google amb el terme mapa de descentralització per trobar una àmplia i no pas gaire coincident varietat de mapes polítics del món. Si acotem la mesura de la descentralització a l'àmbit polític, es pot acordar que, malgrat les diferències en els criteris, la majoria de propostes comparteixen una òptica, que aquesta mesura té a veure amb la combinació de dues dimensions de la descentralització, l'extensió i la intensitat. La extensió es refereix a quins àmbits substantius d'acció política, des dels més generals als més concrets, s'acorda políticament i institucionalment que formin part del marge d'actuació dels diferents nivells de govern. Per tant, amb aquest acord explícit o implícit, s'espera, es tolera o es promou que en aquests àmbits pugui haver-hi diversitat de respostes polítiques. L'extensió pot ser molt àmplia si cobreix molts àmbits materials o pot ser molt estreta si en cobreix pocs. Pot ser asimètrica si comporta que no totes les unitats en tenen accés, però en qualsevol cas l'extensió de facto varia tant en el temps com entre sistemes polítics. Així, per exemple, en alguns sistemes polítics la descentralització inclou el sistema judicial, en d'altres no. En alguns altres es descentralitzen els cossos de seguretat, en d'altres no. En alguns es descentralitza la sanitat, en d'altres no. I per fi la prim, en alguns sistemes en què es descentralitza la sanitat, es descentralitza la cartera de serveis i en d'altres no. Anem per la intensitat. La intensitat de la descentralització té a veure amb el potencial de diversitat que el mateix sistema permet, tolera o promou. La mesura de la intensitat, del volum de la diversitat, comporta entendre quan diverses poden ser les respostes polítiques o, dit d'una altra manera, quina tolerància pot assumir el sistema davant de la intensitat de la diversitat. Per mesurar la intensitat cal buscar indicadors vinculats en bona part amb l'amplitud i completesa del marge legislatiu de les unitats d'autogovern, és a dir, amb l'estructura general del sistema de distribució competencial.
Aquests indicadors han de poder copsar si es pot legislar de forma exclusiva o compartida amb el Parlament Central o si només es poden desplegar normes executives i de desenvolupament. Han de permetre identificar quin tipus de potestat predomina i si hi ha mecanismes que permetin o frenin l'expansió legislativa del Parlament Central en els àmbits d'autogovern. I han de permetre establir si la intensitat del sistema de distribució de competències en general es reprodueix en els diferents àmbits materials, especialment en els àmbits que es puguin considerar políticament estratègics. La mesura de la descentralització, tal i com es plantegen les investigacions més recents, combina la mesura de l'extensió amb la de la intensitat i s'aplica tant al conjunt del sistema com en els àmbits materials concrets que cada recerca determini com a prioritaris. El creuament de la mesura d'aquestes dues dimensions permet obtenir imatges força interessants que mostren la dificultat de definir categories de descentralització completa. Així ens trobarem amb sistemes extensament descentralitzats però fonamentats en una descentralització de baixa intensitat. També podem trobar sistemes de baixa extensió de la descentralització en molt pocs àmbits però amb uns marges legislatius d'alta intensitat. Sistemes extensament descentralitzats amb intensitat alta en àmbits estratègicament poc rellevants i amb baixa intensitat en àmbits estratègicament molt rellevants. I també ens trobarem amb sistemes que combinen descentralitzacions generals de baixa intensitat amb asimetries en àmbits concrets d'alta intensitat. Arribats a aquest punt, empenya amb força una pregunta que feia estona que treia el nas en aquest discurs. Es pot considerar que un sistema molt descentralitzat és un sistema federal? La descentralització es pot considerar com un pas previ a la federalització? Torno breument a l'astronomia abans de passar a respondre a aquestes preguntes. Quan Plutó deixa de considerar-se un planeta, la nova classificació com a planeta nan que s'estableix de forma indiscutible, almenys fins que hi hagi, si és el cas, un nou enfocament sobre els criteris per definir què és un planeta o perquè, qui sap, d'aquí milions d'anys o quan sigui, Plutó esdevingui un objecte astronòmic dominant en la seva òrbita. Però sembla segur que poc hi podem fer perquè això passi. En canvi, en l'àmbit de les ciències socials, la possibilitat de transformacions institucionals és un fet que pot implicar un canvi de categoria d'un estat. Així, és ben plausible assumir que la incompletesa d'una estructura institucional donada no té per què ser eterna, sinó perquè pot ser temporal. Pot ser un estadi, una fase que pot donar lloc, si les condicions es compleixen, a l'etapa final. Per tant, un estat que no sigui federal en un moment, en un alt temps, pot ser en un futur, òbviament. La qüestió clau, però, és preguntar-se de què depèn aquest canvi. Si és o pot ser fruit de la inèrcia institucional, cosa que sincerament poso en dubte, o de l'acció política. En qualsevol cas, aquesta plausibilitat de canvi és el que més fàcilment lliga les definicions, classificacions, rànquings del federalisme i la descentralització al debat i a l'acció política, perquè les classificacions poden ser i són el punt de partida de reformes i propostes de reforma en qualsevol direcció a partir del missatge polític que es vulgui i interessi promoure. Arribo ara a la tercera i última part del meu discurs. He començat referint-me al canvi de categoria de Plutó. Aquesta referència l'he utilitzada per plantejar els tres eixos centrals del meu discurs. Primer, la importància de la tria de característiques a l'hora d'establir categories i relacionar la realitat empírica amb els conceptes. Segon, la complexitat dels fenòmens socials i polítics i la càrrega de valors i projectes que duen dificulta el consens a l'hora d'establir definicions i tria de característiques. El que hi ha és una varietat de definicions i mesures, en principi vàlides i legítimes, però que cal interpretar i conèixer-ne els límits. No és que hi hagi molts Plutons, és que en funció de cada definició i mesura, un cas pot ser Plutó, pot ser Júpiter o pot ser la Lluna. Tercer, la definició de conceptes científics té un impacte en com es percep la realitat
més enllà dels cercles científics estrictes. En els àmbits de les ciències socials, aquest impacte té una alta potencialitat transformadora en la mesura que impulsa i nodreix el debat i els projectes polítics. Ara em toca dur aquests eixos d'anàlisi al cas espanyol federal, descentralitzat, molt o poc, i començo destacant tres aspectes. En primer lloc, com he insistit, les definicions de federalisme són variades, però en major o menor grau es troben lligades a la idea que el federalisme és un fi en si mateix, que requereix un entramat institucional concret. És en aquest sentit que les característiques institucionals, malgrat els problemes que generen, han estat de llarg els criteris que han definit el federalisme. La dificultat de casar categories ideals amb realitat empírica ha comportat que en molts casos no quedin situats ni en la categoria federal ni en la d'estat unitari. És en aquestes categories intermèdies on sempre ha anat a parar el cas espanyol, que, com ja he dit, s'ha definit a partir de tots els adjectius possibles que impliquen una modulació del concepte federal. La definició de l'ASAR, federalisme com a autogovern més govern compartit, permet identificar, des d'una òptica general, que el cas espanyol no hauria de caure dins de les categories intermèdies del federalisme, sinó en les de la descentralització. I això per què? Perquè l'Estat espanyol no planteja un bastiment institucional que combini en interacció autogovern més govern compartit ni n'estableix pas les garanties. La mancança no és que un senat, que el senat no sigui una veritable, entre cometes, cambra territorial, que ja hem vist que en la majoria de cambres territorials federals no compleixen les expectatives teòriques. La mancança és que el sistema institucional i polític espanyol en el seu conjunt no incorpora el principi de diversitat, és a dir, d'autogovern, en la seva configuració i funcionament. El govern compartit implica la projecció de l'autogovern en les esferes federals i en el cas espanyol, per moltes raons que ara no podem analitzar, simplement no hi és i, sobretot, no evolucionarà tot sol cap a un sistema federal. La inèrcia institucional té molt poca capacitat transformadora. Aquesta reflexió em du al segon aspecte que vull destacar, la descentralització i el cas espanyol. He emfasitzat que la descentralització no és sinònim de federalisme, sinó que és un dels instruments del paquet institucional del federalisme i que, de fet, pot desplegar-se en l'àmbit polític, administratiu, fiscal, sense haver d'estar emmarcat ni comportar necessàriament l'establiment d'un projecte federal. El cas espanyol respon a aquesta lògica. En l'origen s'estableix un sistema políticament descentralitzat que es fonamenta única i exclusivament en la distribució territorial del poder mitjançant la distribució competencial i en tant que instrument adreçat primigèniament a assolir diversos objectius entre els quals no hi era el federalisme, però sí la resolució de conflictes territorials i l'enfortiment democràtic. Si parlem de descentralització política tant en un marc federal com unitari, la descentralització està vinculada a la implementació del principi de diversitat i, per tant, de la dimensió d'autogovern. És en aquest sentit que la qüestió que se'n deriva ja no és preguntar-se quines diferències hi ha entre un sistema federal i un sistema descentralitzat. La qüestió és quines diferències hi ha entre el desplegament i efectes de l'autogovern en un sistema federal i en un sistema descentralitzat. Així, malgrat que des d'un punt de vista institucional l'entramat que desplega i vesteix l'autogovern amb o sense projecte federal pot ser molt similar, la diferència s'albira en les garanties a l'exercici de l'autogovern, en la mesura que aquest exercici requereix la seva projecció a altres esferes i difícilment pot encapsular-se només en l'àmbit territorial de cada unitat autogovernada. Si la tria institucional comporta encapsular l'autogovern, llavors estarem parlant d'un sistema que tendirà a reduir el potencial de diversitat, perquè encapsulant-lo se'n limita al marge d'exercici, deixant la projecció del principi d'autogovern i les garanties a mans de la variabilitat contextual i política. Un exemple que ha posat de manifest aquesta limitació ha estat l'experiència de la gestió de la pandèmia. En els casos d'Itàlia, de l'Estat espanyol i en mesura de Gran Bretanya, que es corresponen a estats en què els fonaments de l'autogovern no impliquen res més
que la definició de les arenes d'actuació de cada àmbit de govern, davant la crisi sanitària es va donar una forta recentralització competencial a partir de l'actuació jeràrquica dels governs centrals, fonamentada sigui en articles constitucionals, sigui legislatiu, segons el cas, en qualsevol dels temes totalment aliens a la configuració descentralitzada de l'Estat. No es tracta de valorar l'encert o el desencert de la recentralització per fer front a la pandèmia, sinó de constatar que la recentralització es va dur a terme a partir d'un instrumental normatiu que no integra l'autogovern ni en el disseny ni en el funcionament de l'Estat. Quin grau de garantia té l'autogovern quan els mecanismes per recentralitzar no compten ni amb la veu ni amb el vot de les unitats autogovernades? Finalment, passo a destacar un tercer aspecte. L'Estat espanyol és un estat molt o poc descentralitzat. La varietat de mesures existents ofereix imatges diferents que cal, òbviament, saber interpretar. Si observem el cas espanyol a partir de la mesura de l'extensió de l'autogovern, podrem convenir que Pedro Sánchez no anava tan desencaminat quan deia que Espanya és el estado más descentralizado del mundo, si més no, uno de los más descentralizados del mundo. I això és així perquè, a primer cop d'ull, la llista de matèries competencials en mans de les comunitats autònomes, l'extensió de la descentralització, és àmplia i comparable a la dels estats federals. Però, quan s'afegeix a la mesura de l'extensió, la mesura de la intensitat, la imatge canvia i ens porta de nou a la definició del problema que es va fer durant els anys de reforma estatutària. Disposem d'un autogovern de baixa qualitat, amb uns marges de maniobra curts i contínuament retallats i envaïts. Aquesta és una afirmació acadèmica i política sobre la que ens podem preguntar: tothom està d'acord? No. El debat sobre el grau i caràcter de descentralització de l'Estat espanyol és un dels debats polítics més polaritzats que també s'ha traslladat a l'àmbit acadèmic, bàsicament perquè hem acabat confonent el ser amb l'haver de ser. Més enllà de la validesa de rànquings i classificacions, les diferents imatges que generen mostren també diferents punts de partida que políticament podem voler que canviïn unes persones en una direcció i unes altres en direcció contrària. En el 2010, el Centro de Investigaciones Sociológicas va incloure dues preguntes en les seves enquestes que permetien retre compte d'aquesta idea. Es demanava que es puntués a partir d'una determinada escala quin grau d'autonomia tenia la comunitat autònoma en la que vivien les persones encastades. I després es demanava que, a partir de la mateixa escala, establissin quin grau d'autonomia volien que tingués. Els resultats, comunitat per comunitat, van mostrar les grans, enormes diferències entre la percepció del ser i la preferència per l'haver de ser. Mentre que a Catalunya, el País Basc i Navarra, el nivell de descentralització es percebia més baix del que es preferia, en la resta de comunitats autònomes, amb matisos, el nivell de descentralització es percebia molt més alt del que es preferia. Percepcions totalment confrontades de si fa o no fa una realitat molt similar. Més recentment, 2019, el Centre d'Estudis Opinió va fer una enquesta al conjunt de l'Estat espanyol en la que va incloure una pregunta en la mateixa línia, però adreçada a mesurar concretament la percepció del grau d'autogovern de Catalunya. Es va preguntar si el nivell d'autonomia assolit a Catalunya era excessiu, suficient o insuficient. Els resultats mostren l'abisme que hi ha entre les percepcions a Catalunya i a la resta de l'Estat. A la resta de l'Estat, el 51% dels enquestats van indicar que el nivell d'autonomia assolit per Catalunya era excessiu. A Catalunya, aquest percentatge era només del 8,5%. Mentre que a Catalunya, el 62% de les persones enquestades van respondre que el nivell era insuficient, a Espanya només el 12% ho va percebre així. Només el percentatge de resposta suficient van ser similars en tots dos casos. Tot plegat vol dir que, en general, la insatisfacció per l'estatus quo és molt alta a tot arreu, però el problema ve perquè la direcció de la insatisfacció tiba la corda en direccions completament oposades. Aquesta polarització
lliga amb el que deia quan explicava que les definicions i mesures del federalisme i de la descentralització tenen el repte de poder copsar els canvis en els consensos socials i polítics sobre què pot ser objecte de centralització i quanta diversitat el sistema està preparat per tolerar o per promoure. No parlem ja de fotografies, sinó de seqüències de fotografies que mostren com canvien els punts de partida. Així, i ja per anar acabant, si bé tenim a l'abast diversos índexs criticables, sens dubte, però útils també, que ens poden permetre situar el cas espanyol en un punt d'escala de la descentralització, el que cal tenir clar és que en aquests moments la varietat de mesures i de resultat és el menor dels problemes en relació al cas espanyol, un cas que a voltes és Plutó, d'altres Júpiter, però que en alguns moments es llança al llevat polític i social com si fos el Sol i d'altres com si fos un asteroid. Aquest és el problema. I ara sí, ja acabo, però abans vull demanar humilment mil disculpes al món de l'astronomia per haver-lo arrossegat sense cap mena de pietat al camp de la imprecisió i la incertesa per poder parlar de la capacitat transformadora dels conceptes en les ciències socials. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Mireia Grau, per aquesta conferència inaugural tan interessant, també en astronomia, sens dubte. Encarem la part final de l'acte. A continuació, el grup NOC farà la interpretació de la cançó Plany, amb versos atribuïts a Jaume Massó i Torrents, que per cert hi ha una sala just aquí al costat que també porta el seu nom, sobre una melodia tradicional de les valls del Bassegoda, a la Garrotxa, a Catalunya. Molt bé. Bé, per contextualitzar, aquest text va ser escrit aproximadament l'any 1897. Ho dic perquè veieu la distància, amb la distància històrica, a veure què representa. Catalunya en altre temps, ella sola es governava. Es feia les seves lleis en sa llengua i no en cap d'altra. Plora, plora, Catalunya, que ja no et governes ara. Des de fa ja massa temps, estrangers són els que manen i en llengua estranya es fan lleis que la nació són contràries. Plora, plora, Catalunya, que ja no et governes ara. Catalunya en altre temps ella sola es governava, es feia la seva llei en sa llengua i no en cap d'altra. Plora, plora, Catalunya, que ja no et governes ara. Des de fa ja massa temps, estrangers són els que manen, i en llengua estranya es fa lleis que la nació són contràries. Plora, plora, i per acabar, el president de la Generalitat de Catalunya, Pere Aragonès, farà la cloenda de l'acte. Després de la seva intervenció, cantarem els Segadors amb el grup NOC, que ens ajudaran a afinar a tots plegats.
I un cop acabada la peça, se servirà una copa de cava al claustre. Moltes gràcies per la seva assistència i bon vespre a tothom. Presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, molt honorable president de la Generalitat, secretari del Govern, presidents de les seccions de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de l'Institut, rectors, senyores i senyors, molt bona tarda a totes i a tots. És un plaer acompanyar-vos en la inauguració del curs 2023-2024 de l'Institut d'Estudis Catalans, aproximadament un mes després que aquesta casa ens obrís les portes per poder pronunciar el discurs de l'11 de setembre com a president de la Generalitat. És un plaer i un honor ser avui aquí i constatar de nou l'energia d'uns dels pilars essencials de la llengua i de la cultura del país, de la nostra Acadèmia Nacional. I especialment en un moment com l'actual, on la salut de la llengua catalana ens preocupa i ens ocupa sobretot des del punt de vista de l'ús social. I aquesta és la primera reflexió que els voldria traslladar. Cal centrar els esforços en l'augment de l'ús social de la nostra llengua, en el que és, sense cap mena de dubte, l'ús social, el millor indicador de la vitalitat i el futur d'una llengua. Vivim una certa paradoxa. Mai en tota la història hi havia hagut tantes persones com avui que coneixen la llengua catalana o hi estan familiaritzades, que l'entenen, que l'escolten, que la llegeixen o que la parlen. Mai en la història com avui hi havia hagut tantes persones que han après el català a l'escola com ara. I alhora, paradoxalment, com deia abans, veiem com l'ús social de la llengua està reculant, especialment en els darrers anys. I, evidentment, això ha de ser motiu de preocupació, però ens ha d'impulsar a l'acció i al compromís. Les raons d'aquesta situació són múltiples. I simplificar la situació amb una sola causa, en una sola raó, seria un error. Però crec que n'hi ha dos que ens interpel·len directament a l'àmbit de les institucions, a l'àmbit de la política, i que cal atendre de forma prioritària i amb la màxima convicció. En primer lloc, els atacs que des de les institucions de fora de Catalunya i des de la política hi ha contra la llengua catalana. Són atacs que no són nous d'ara. De fet, tenim una àmplia literatura en el nostre país de compilació del que han estat la persecució i els atacs contra la llengua catalana. Només cal referir-se a l'extraordinària tasca en aquest àmbit que va fer l'enyorat Francesc Ferrer Gironès. Però és cert que al llarg de la darrera dècada aquests atacs s'han accentuat. Per exemple, posant en qüestió, sota amenaça, el model d'escola en català a Catalunya, intentant obrir fissures en el consens lingüístic que hem anat construint en el nostre país, que per sort recentment hem tingut la possibilitat i la capacitat de restaurar i d'enfortir. Rere els atacs de la llengua no hi ha cap altra raó, no hi ha cap altra voluntat de realitzar uns atacs també al que significa una nació, la nació catalana, la nació que compartim tots els que vivim en aquest país, de debilitar un dels elements que més i que millor ens aglutinen, que ens identifiquen, que ens expliquen també com som i que és l'instrument per obrir les portes a tothom perquè s'incorpori en aquesta nació que volem compartir. Això certament val pel Principat de Catalunya, però també per la resta de territoris de parla catalana, la resta dels països catalans. Començant per les Illes Balears o el País Valencià, on hi ha una clara voluntat política i institucional per part de determinats governs de produir passes enrere per relegar el català a una posició subalterna, accessòria i, per tant, prescindible. És un fet que contrasta amb els progressos històrics que en altres àmbits i gràcies a la conjuntura, però també a la persistència del compromís polític, però també de la mobilització social, s'han produït recentment.
l'inici de l'ús del català amb normalitat al Congrés de Diputats i els avenços que s'estan produint per aconseguir l'oficialitat del català a la Unió Europea. Sense cap mena de dubte, són uns fets cabdals importantíssims per la plena normalització de la llengua catalana, però també pel que signifiquen de reconeixement nacional del nostre país. I en segon lloc, mirant no tant portes en fora, sinó portes en dins, crec que també hem de fer un exercici d'autorevisió. De la mateixa manera que els atacs a la llengua són un factor clau per entendre el retrocés de l'ús social del català, probablement en els darrers anys l'impuls, el compromís, la prioritat institucional i política sobre la llengua, probablement, entre totes i tots, no l'hem fixat en el lloc adequat que calia. Una dècada que s'han produït canvis socials, econòmics, demogràfics, també. Massa temps ha estat la inèrcia la que ens ha governat en aquest àmbit i no hem donat entre tots plegats el català per garantit, i ara és el moment, més que mai, d'actualitzar com cal les eines i les polítiques lingüístiques. Aquest punt d'autorevisió és del tot necessari si volem entendre on som i com podem avançar a partir d'una anàlisi compartit de la situació on som. Des del Govern de Catalunya en som plenament conscients i estem decidits a fer-ho. Fa gairebé un any, la seu de l'Institut d'Estudis Catalans va acollir una sessió extraordinària del Govern de Catalunya, del Consell Executiu, centrada en les mesures per fomentar l'ús social del català. Un conjunt de 100 mesures que estan en marxa i que estaran totes a ple funcionament a finals d'aquest any 2023. Sabem també que les polítiques lingüístiques volen temps i, per tant, que els resultats més profunds, més intensos, més transformadors, es veuen a mig i llarg termini. Però el nostre objectiu no és cap altre, i no ha de ser cap altre, que la llengua catalana continuï sent el pilar de Catalunya. D'aquesta Catalunya que s'acostarà en les properes setmanes als 8 milions d'habitants, que fan d'una la Catalunya més plural i diversa pel que fa a orígens, a llengües d'origen, també a cultures, la més diversa de tota la seva història. I aquesta és la segona idea que voldria compartir amb tots vostès. La llengua com a pilar de la Catalunya present i futura. La base, sense cap mena de dubte, ha de ser el reforç del rol de la llengua catalana en el nostre sistema educatiu. La immersió lingüística ha estat fonamental per arribar on som, per donar oportunitats, per cohesionar el nostre país. Però som conscients que no n'hi ha prou, que calen més eines. I cal redoblar els esforços amb més recursos i plans específics per augmentar l'ús del català a les escoles i als instituts, a les aules, als patis, a tot arreu. Més escola en català i també més contingut audiovisual en llengua catalana. És del tot determinant en termes d'ús social de la nostra llengua. El català ha de normalitzar la seva presència en tot l'àmbit digital, amb grans projectes de fons, com el projecte AINA relatiu a la intel·ligència artificial, com el Catalunya Media City, en tant que gran àmbit, gran espai per la producció audiovisual des de Catalunya i en català, o el Centre de Cultura Digital i Audiovisual que obrirem properament a la Foneria. Però també a través d'acords per augmentar considerablement la presència del català a les principals plataformes digitals. El català hi ha de deixar de jugar un paper residual i anecdòtic. I al mateix temps apostant pel contingut propi de la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, una de les principals estructures de construcció d'una nació compartida en tothom que tenim al nostre país. I en aquest sentit, en els darrers mesos, tenim bones notícies pel que fa a la recuperació del lideratge amb nous programes, nous continguts, especialment en l'àmbit infantil i la recuperació de la programació específica pel públic jove. La clau és l'aposta inequívoca per la qualitat. La qualitat és el que ens farà arribar als joves i a totes les persones que s'incorporen en aquesta societat. Amb la mateixa ambició,
També cal treballar en altres àmbits de socialització, de cultura en el sentit més ampli, avui el 2023. Des de la presència del català als videojocs, on encara som lluny d'aconseguir la normalització i, per tant, per aquesta raó, aquesta mateixa setmana iniciarem una línia d'ajuts per incorporar la llengua catalana en videojocs i plataformes amb una dotació de 625.000 euros, que reforçaran també un sector creatiu, d'indústria cultural, econòmic, amb molt de potencial al nostre país. Per tant, cal aprofundir en aquest canvi de paradigma en política lingüística que estem impulsant. Durant molts anys, en els darrers anys a Catalunya, hem treballat per construir un estat. I el meu govern continua treballant, i moltíssima altra gent. Però cal treballar també per seguir construint la nació. Per tant, cal seguir apostant per una política lingüística ambiciosa, fent progressos com la presència del català en institucions on fins ara estava vetat, prohibit, proscrit, abocant-hi més recursos que mai per, de la mateixa manera que fa més de 100 anys, el president, no de la Generalitat, però sí president de Catalunya del moment, el primer president de la Catalunya contemporània, Enric Prat de la Riba, va impulsar la creació d'aquesta institució, de l'Institut d'Estudis Catalans, quan la resta de llengües europees creaven les seves institucions, les seves acadèmies nacionals, Catalunya també va tenir la seva, per estar al mateix nivell que la resta de llengües i cultures europees. Ara ho hem de fer també en molts altres àmbits on es juga, doncs, la batalla cultural de les generacions presents i futures. La clau per recuperar l'ús social de la llengua catalana, més enllà de les mesures concretes, és també actuar des del consens. Per això és tan important el Pacte Nacional per la Llengua, perquè el futur del català depèn de tots i de cadascun de nosaltres, de la nostra implicació, de cuidar la llengua, de parlar-la sempre, de saber revaloritzar el seu paper de cohesió i de sensor social, d'aglutinador, de cohesionador d'una societat diversa d'orígens, però que hem de fer possible que sigui també d'un projecte de futur compartit. I el llenguatge d'aquest projecte de futur compartit és la llengua catalana. I sobretot també depèn de saber transmetre a tothom la nostra estima i el nostre amor pel català. De saber transmetre-ho i fer arribar com va arribar als avis de tants de nosaltres que tenien una altra llengua d'origen, nascuts fora de Catalunya i que ens parlaven en català els nets perquè estaven agraïts i orgullosos que aquesta fos la terra de les generacions que els succeïen. Aquesta és la tercera i última idea que volia traslladar-los. La importància del consens social, del consens polític per aconseguir el progrés de la llengua. I per aquesta raó voldria agrair a tothom la seva implicació en els treballs perquè ben aviat puguem culminar el Pacte Nacional per la Llengua. I voldria agrair-ho especialment a l'Institut d'Estudis Catalans per tota la seva guia acadèmica i científica, per la solidesa i pel rigor, per la mentalitat de futur que sempre ens ha traslladat, per ajudar-nos, doncs, a tenir una cartografia en els moments de més boira, per acompanyar i impulsar sempre el progrés de la nostra llengua, que no és cap altra cosa que el progrés del nostre país. Moltes gràcies i molt bon curs acadèmic de l'Institut 2023-2024.